que jo només vull la Champions enguany. Diuen que la Lliga és poc important, la Champions. Estic frisant amb la Champions. Aquesta orelluda que jo estimo tant. El Milan per aquí, el Bayern per allà. Voltar per Europa és molt emocionant. La fase de grups, vuitens de final, que no ens eliminen no val a badar. La Champions, que jo només vull la Champions enguany. Diuen que la Lliga ara és poc important, la Champions. Estic frisant amb la Champions. Aquesta orelluda que jo estimo tant. El Milan per aquí, el Bayern per allà. Voltar per Europa és molt emocionant. La fase de grups, vuitens de final, que no ens eliminin no val a badar. La Champions. Avui no m'ha agradat molt,